Doncs moltes gràcies, alcaldessa, regidores, regidors, amigues, amics. L'última persona que jo vaig veure parlar des d'aquest faristol va ser el meu pare, en ocasió del meu casament, fa molts anys. I les primeres paraules que voldria dir aquí són per recordar-lo i honorar-lo. I perquè tothom sàpiga, i que ho sàpiga la meva mare, aquí present, els meus fills, aquí present, que de vegades no és fàcil honorar la integritat, l'enteresa i la generositat d'aquells que ens han precedit. Però ho hem d'intentar. Ho hem d'intentar. I bé, és el que venim a fer avui aquí. Avui venim a dir que sí a Barcelona, a honorar-la, amb enteresa, amb generositat. Avui venim a descartar el discurs del no, el discurs de les pors. Les pors que han emergit potser massa cops, sense prou motiu, durant les darreres setmanes, durant la campanya. Ara és l'hora de dissipar temors infundats. I nosaltres, des d'Esquerra Republicana de Catalunya, i els 5 regidors que som aquí, i tots aquells que ens han donat suport, des de les diferents opcions polítiques de la nostra coalició, no hem guanyat aquestes eleccions. Però bé, som tercers, ex aequo. I creiem que podem contribuir a fer guanyar la Barcelona del sí, la ciutat en positiu. El primer que hem de fer, doncs, és felicitar Ada Colau, alcaldessa de la ciutat. I deixar ben clar que la seva opció, tot representant la protesta de molta gent, al mateix temps reflecteix, entenem, el canvi i la fe en el futur que també compartim nosaltres i altres opcions. Avui, doncs, nosaltres hem fet un vot especial per la gent que ho està passant malament. La gent que han perdut la feina, que han perdut gent estimada, que han perdut la casa, que han perdut la sort, però que no han perdut l'esperança. Estem amb vosaltres i vosaltres esteu en nosaltres. En això coincidim plenament amb Ada Colau i deixeu-me que ressalti aquesta coincidència perquè és per això. És per això que els militants d'Esquerra Republicana de Catalunya fa uns dies vam valorar la investidura i vam decidir votar a favor. Deixeu-me afegir que l'alcaldia sempre ha recaigut en aquesta ciutat, des de la recuperació de la democràcia, en el candidat més votat. Bona part dels candidats que ens van presentar en aquestes eleccions ho vam ressaltar i ho vam apuntar una vegada i una altra. Doncs bé, avui, aquí, és l'hora de complir. Volem que a Barcelona hi governi l'esperança i volem ajudar a dissipar les pors i les desconfiances. El nostre suport és un suport a Barcelona. Volem que cada dia sigui més justa la ciutat, que sigui més pròspera, que sigui més democràtica, amb una administració al servei del ciutadà, que l'escolti i que faci la vida més fàcil i millor. Esperem i desitgem que Ada Colau, en aquest mandat, encarni aquests progressos. També confiem en què vostè liderarà la ciutat. I no us amagaré que m'hauria agradat ser al seu lloc. És evident. Tots els que ens hem presentat. Però tampoc no amagaré que els ideals que sempre hem defensat van més enllà de noms de persones i de sigles. I és per això que nosaltres avui també fem vots perquè Ada Colau pugui ser tan aviat com sigui possible, i si és possible en aquest mateix mandat, la primera alcaldessa de la capital de la República Catalana. Volem contribuir a l'estabilitat de la ciutat. Serem la garantia del progrés social, també, i del procés nacional, també, i de la regeneració democràtica, també. Ara els guanyadors teniu la responsabilitat de governar. No hi ha discussió. I els que hem tret bons resultats, tot i no ser primers, tenim la responsabilitat, des de la nostra independència a criteri,
de preservar aquesta governabilitat. Els càrrecs institucionals no són la finalitat última, són una eina. Són una eina de la qual sovint és raonable i aconsellable prescindir-ne. Nosaltres som l'esquerra responsable que farem tot el possible perquè la ciutat avanci. En els darrers dies, en Barcelona en Comú, hem vist signes evidents d'apropament mutu que valorem en positiu. Mirarem d'avançar tant en l'eix social com en l'eix nacional, com en el de la transparència. Que no són coses diferents, sinó que són un conjunt indestriable. Per nosaltres ho són, perquè la nació es basa en la societat. I la societat constitueix una nació. La gent d'esquerres, lluitadora, que al llarg dels anys s'ha oposat a les injustícies, sempre ha estat la més ferma defensora de defensar el país. Les persones que més pateixen són les que entenen millor i primer que cal un canvi radical per anar cap a una república d'igualtat. Voldríem que la complicitat es fes extensiva amb altres forces aquí presents en la línia de compromisos de ciutat que han de servir per millorar la vida dels nostres veïns. També voldria donar la benvinguda a una nova formació, la CUP Capgirem Barcelona, amb qui ens uneixen conviccions profundes i en qui estic segur que aviat començarem a pensar en sumar esforços. I una salutació també a l'alcalde sortint, Xavier Trias, un senyor de cap a peus, a qui aprecio com ell sap. I jo crec, Xavier, que entendràs millor que ningú que no venim a trencar res, sinó a intentar cosir. Resultarà evident, més que ningú, que la col·laboració que volem encetar ara i que mostrem amb aquest primer vot de confiança a l'alcaldessa Ada Colau no és tan diferent de la que ens va inspirar per portar-te a la investidura d'ara fa 4 anys. Ni tampoc tan diferent de l'esperit que l'any 2012 ens va portar a investir Artur Mas com a president de la Generalitat. Sigui amb el govern de Catalunya, sigui amb el govern de Barcelona, estem per avançar i millorar des de la col·laboració. No voldria deixar tampoc de saludar el meu predecessor com a president del nostre grup municipal, en Jordi Portabella. A en Jordi li ha tocat superar hores molt complicades del nostre passat. I no puc fer altra cosa que honorar el seu llegat i provar de millorar-lo a partir de les conviccions que compartim. La nostra aposta sempre ha estat una aposta clara i tenaç basada en 3 eixos irrenunciables i indestriables: igualtat, honestedat i capitalitat d'estat. Barcelona va establir un model de prosperitat en l'edat mitjana a través de l'intercanvi i el talent. Aquest Saló de 100 va iniciar una participació ciutadana, la d'aquella època, fa prop de 700 anys, que avui encara veiem, sota formes diferents, però sota les mateixes voltes. Això no deixa de ser un prodigi. Amb algunes interrupcions, el que estem fent avui aquí s'ha fet centenars de vegades. Això impressiona, això dona un cert vertigen. Sentir que nosaltres som els continuadors d'una llarga tradició de participació. Més tard, Barcelona va culminar una revolució industrial sense tenir ni ferro, ni carbó, ni grans cursos fluvials. Això també va ser un altre prodigi. I ara, en aquesta ciutat mediterrània, emprenedora, igualitària, diversa, s'ha de tornar a fer un prodigi, i és que sense tenir un estat a favor, aquesta ciutat ha de ser líder de la primera revolució del segle XXI, la més transformadora, la més social, la que nosaltres defensem, que és la independència de Catalunya, per fer una Catalunya més justa, més lliure, més pròspera. Per què defensem aquest ideal? Doncs perquè nosaltres, com vosaltres, com tots, estimem Barcelona i és la nostra manera d'estimar aquesta ciutat. No li volem cap mal, no la volem posar en risc i no volem arriscar ni llocs de treball ni benestar. Per això tenim projecte propi, que defensarem sempre.
O sigui que en tindreu en aquesta ciutat durant uns quants anys, donant el millor de mi i a punt per tornar a les urnes quan toqui, amb un balanç d'entrega i generositat i amb ànim guanyador. No pas per fer una Barcelona excloent per a aquells que pensen d'una altra manera, ni aquells que pensen només com nosaltres, sinó per fer la ciutat de tothom, de tots els barcelonins, parlin la llengua que parlin, pensin el que pensin i vinguin d'on vinguin. Lo más importante no es de dónde venimos, sino dónde queremos ir todos en democracia. Regidores, regidors, alcaldessa, amigues, amics, compartim Barcelona, que creixi en igualtat, que respiri, que alci el vol, que sigui digne dels nostres fills i de tots els que algun dia, ben aviat, viurem a la millor ciutat del món. Visca Barcelona, visca Catalunya! Moltes gràcies. I ara passem a donar-li la paraula